que nerviosos, doncs quan el Partit Popular sí que nerviosos, els hi ha hagut una altra cosa que ha dit terroristes, terroristes. I aleshores, després de dir-nos terroristes i nazis, com que no va colar, perquè la gent els coneix sobradament, quatre anys després han sigut torpes i han reaccionat massa tard, el nostre intent de criminalització no ha tingut èxit, i el següent argument que va utilitzar el Partit Popular per intentar desacreditar la plataforma va ser aquest, no? De dir, escolta, però si voleu canviar les lleis, presenteu-vos a les eleccions, que us heu pensat, no? Que nosaltres ens hem votat els 8 milions, aquests de sempre, no? Que tenen aquesta xec en blanc, que són 8 milions d'un dia que els van votar, i encara que siguin convers sistemàticament a programa, doncs allà els tenen. I llavors l'argument del Partit Popular és això, que la democràcia és presentar-se a les eleccions. Clar, molta gent pensem que la democràcia ha de ser molt més que presentar-se a les eleccions, no? I que s'ha de fer una participació real i efectiva, i que a més hi ha les possibilitats tècniques per fer-ho, amb el qual no s'entén, si no fos perquè segurament interessa mantenir un determinat status quo, no? Si no, no s'entendria perquè no s'està possibilitant una participació real de la ciutadania. Però a més que és possible, i no s'està fent possible perquè els que estan en el govern es volen mantenir allà, jo crec que està clar que, independentment, ara tractaré el tema institucional, però el que segur que ens fa falta és aquesta societat civil, o digue-li com vulguis, o ciutadania ben organitzada, no? Permanentment ben organitzada, perquè independentment del que passi a les eleccions o de quins partits es presentin, el que ara mateix ens falta és una societat forta, organitzada, que governi qui governi, ho faci bé o malament, hi hagi una ciutadania independent i organitzada que estigui vigilant permanentment el poder. Perquè el poder sistemàticament porta l'abús de poder. Per definició, l'abús porta, el poder porta l'abús de poder. Qui té privilegis intenta mantenir-los i per tant fa falta que hi hagi una societat forta que estigui allà vigilant i ficant les línies vermelles. No? I si ho fas malament, i si et passes, i si no compleixes, fora. No? Clar, aquí què ha passat? Que ha passat per diversos factors, no? Entre una transició mal feta que ens van fer i un cert clima de la por i de la massa que el Partit Popular utilitza molt, no? De cuidar d'un destaquis, cuidar d'un mòbils mai, perquè nosaltres et senyalarem i qui sap què et podria passar, no? Això ho fan molt, no? Senyalant-te com a terrorista, això la Cifuentes és una experta. Doncs bueno, aquesta cultura de la por, de la dictadura, no? I de la impunitat dels criminals feixistes, no? Que van fer tant de mal en aquest país, doncs aquest missatge d'impunitat encara està allà, no? I això tampoc no enforteix una societat perquè es mobilitzi i defensi els seus drets i vigili el poder. I per altra banda, la societat del consum, no? Que ha sigut una trobada perfecta, això. Aquesta mala transició amb la societat del consum que ve a ser un pacte de voteu-nos cada 4 anys i no us preocupeu de res, no us preocupeu de la política, no mireu els assumptes públics, nosaltres ho farem el millor possible, després ens podeu votar i us prometem a canvi un creixement, que podreu tenir cotxe, casa, anar-vos de vacances, no? Una televisió de plasma, i aleshores això, una vida relativament còmoda a canvi que us despreocupeu de la política. En el fons, la societat del consum ha sigut això, no? I ens ha portat on ens ha portat, aquest desastre generalitzat, aquesta corrupció generalitzada, i a una societat que no està ben organitzada, claríssimament, perquè si estiguéssim ben organitzats no haguéssim arribat fins aquí i a mi m'haguessin detectat a corruptes i juristos, no? Com pot ser que gent que tan descaradament ha robat i estafat encara estigui en els llocs de poder? O sigui, és que aquest és un missatge d'impotència social total, saps? Nosaltres som majoria i ells segueixen allà, i no els hem fet fora, o sigui, és que és molt gros, no? Aleshores, jo crec que cal, també, o sigui, la primera feina imprescindible que tenim és enfortir-nos com a societat. O sigui, hem de generar estructures, moviments propis, independents de qualsevol força política, de qualsevol institució, que sempre permanentment estiguin vigilants d'aquest poder, amb diferents temes, amb relacions entre ells, moviments més amplis, més petits, però cal tenir això, no? Una funció que segur que van fer, per això, en algun moment, el moviment veïnal, els sindicats, però que els sindicats també estan desacreditats per diversos motius, en alguns casos perquè les cúpules han estat massa prop del poder i han estat massa complaents i han pactat massa, i ara se'ls veu massa còmplices de la situació a què hem arribat, no? Però també perquè no han sabut reaccionar en alguns casos, no? També als canvis del món del treball, quan doncs, hi havia estructures que van ser molt útils i que van funcionar molt bé en el seu moment, però que ara no ho estan fent. I per tant, això cal també reinventar-s'ho, no només els partits polítics, sinó que com a societat ho hem de fer, també, no? Doncs en aquest sentit, crec que no cal una plataforma, sinó moltes plataformes i que siguin fortes i que durin molt de temps, no? Perquè no, al marge després de què fem amb els partits polítics, vale. Doncs això penso que és impepinable, no? I que per això hem de treballar. Ara, l'altra cosa és que efectivament hem de fer fora els corruptes i per fer-ho has de ficar en les institucions, per fer-los fora, no?
Llavors, aquest és un tema que ja no com a plataforma ens l'hem de plantejar, ens l'hem de plantejar el conjunt de la ciutadania. Personalment, què opino? Dius, no? Que hi ha persones que estem a la mobilització que podem tenir ara doncs, com més credibilitat. Home, jo vull pensar que la credibilitat doncs, no és perquè parlis bé, perquè hi ha moltíssima gent que parla bé, no? O que el més important i el que més valora la gent de l'experiència de la plataforma, i en el meu cas perquè soc cara visible, és molt clar que jo no soc ni especialment brillant, vull dir que no són qualitats meves especials, o sigui, en realitat és que soc cara visible d'un moviment i és el moviment el que té molta legitimitat social, no? I aquesta legitimitat d'on ve? Pues jo crec que ve dels fets, ve de les accions que fa la plataforma, no? I que el que nosaltres diem es correspon amb una pràctica quotidiana. Però és clar, tu pots dir moltes coses, tu pots fer molts programes meravellosos on diguis que garantiràs el dret a la sanitat, a l'educació, el que tu vulguis, però l'important és què fas. Què fas quan hi ha una ofensiva tan brutal? Què fas quan la gent no pot arribar a final de mes? Què fas quan la gent està fent fora? Desobeeixes o no desobeeixes? No? Et plantes davant de, per exemple, no? Aquí està la institucionalitat, què passa? Que fins i tot partits d'esquerra que han estat menys còmplices d'aquest sistema corrupte que dèiem abans, no? Però fins i tot aquí hi ha hagut unes concessions brutals. I des de l'àmbit del poder institucional, per exemple, jo me'n recordo pues en l'àmbit del tripartit, no? Abans de que esclatés la bombolla immobiliària, quan Iniciativa estava en el govern amb Esquerra i amb els socialistes, no? Bueno, però estaria la Conselleria d'Habitatge. Es va intentar fer alguna cosa diferent? Sí, és veritat, es va fer la llei pel dret a l'habitatge, es va intentar ficar només el tema de l'expropiació de l'ús dels pisos buits, que va generar molt d'escàndol. Alguna cosa es va fer, però per exemple, les tesis de fons no es qüestionaven i des de la Conselleria d'Habitatge es seguia tractant a l'Enric Reina, el president dels promotors de Catalunya, com un home honorable i un màxim expert al que consultar cada setmana, mentre que els moviments socials se'n veia excepcionalment com una cosa rara i mantenint la distància. Vull dir, hi ha inèrcies que s'han de qüestionar fins al final i al final també el que té credibilitat és fins on estàs disposat tu a jugar-te. Fins on estàs tu disposat a jugar-te doncs la teva lloc de feina o que t'assenyalin com a terrorista per defensar el que creus? Doncs això és el que té legitimitat. Llavors jo crec que en qualsevol espai, o sigui, a mi em sembla també curiós que des de l'àmbit institucional amb la que està caient no hi hagi més espais de desobediència, no hi hagi més ajuntaments desobedients que desafiïn els pisos buits, per exemple. Com és que encara no s'ha expropiat un punyetero pis buit dels bancs? Com pot ser? I això desacredita a qualsevol partit d'esquerres i de dretes. O sigui, els pisos estan allà, la gent al carrer està allà. Com pot ser que encara no se'ls fotin mà aquests pisos buits? O sigui, la manera es troba, perquè la llei s'interpreta, i això tenim milers d'exemples, inclús d'expropiacions de pisos. Si es vol fer, es fa. Ara ha començat a haver-hi un exemple amb el tema d'Andalusia, no? Que ha fet aquest decret, que s'ha plantejat expropiar l'ús dels pisos dels bancs i que el PP ha portat als constitucionals. No, doncs calen moltes més experiències d'aquest tipus.